¿El partit de dimarts del Barça? Sí. Sí? ¿Y se't queia la baba com ha afeccionat el fútbol? No, me sentí decepcionado con el Inter. Creí que el Inter era algo. Ya. Porque el Barcelona no me sorprendió. El Barcelona jugó como sabe jugar. Lo que también creo que el aficionado del Barcelona a las 8 de la tarde o a las 9 menos cuarto de la tarde había muchos que tenían un culín así. Lo que pasa que después, oye, se ganó y fantástico. Pero créeme, ¿tú crees que el Inter era el Inter que la gente esperava? Jo crec que no, Home, l'Inter és líder a la Lliga Italiana, Sí, a però... més, amb molta diferència sobre, per exemple, el Milan, que va guanyar el camp del Madrid. Sí, sí. T'ho recordo perquè el Milan va guanyar el camp del Madrid. Pero el Madrid también es líder. Y va per darrere no de te l'Inter. olvides, me hablas del Inter líder en la Liga Italiana. El Madrid es líder de la Liga Española. ¿Y tú crees que los dos están al nivel que se cree del Real Madrid y del Inter? No, no estamos a ese nivel. Por lo tanto, el mérito del Barcelona no se lo voy a quitar, pero tampoco es tan espectacular. Es más, a mí el Barcelona me gustó más en Milán, en el partido de ida, que en este de vuelta. Y creo que el Barcelona, este partido, que se está vendiendo como que el Barcelona ha sido súper espectacular, sinceramente, creo que estáis exagerando, ¿eh? Doncs què pensa el catedràtic i resta de contertulians? Mira, d'entrada és evident que d'acord a el que estem veient aquesta temporada, el partit hauria d'acabar amb un 4-0, però això no serà així. No serà així per una raó. És que el partit de diumenge, en aquest partit no compten els antecedents. Has No retransmès compten molts, per no? res. Has calculat quants Barças Madrid has fet a la ràdio, a la teva vida, Pedro? Molts. Jo crec, no, puc ser, no sé, 60, 70. 60 o 70? Sí. Aviam, no... I els has vist de tots els colors, no? De tots els colors. Veure que un és clarament favorit i perd i a l'inrevés. No hi ha... O sigui, aviam, lleugerament favorit el Barça perquè juga a casa, però els antecedents no tindran res a veure. És un partit diferent. Pot